T'agrada? Estic segur que t'agradarà. Avui anem a preguntar. Totes les frases són preguntes. Totes les preguntes són sobre gustos. Aprendràs a preguntar als altres quins són els seus gustos. És ideal per a relacionar-te en valencià, per a fer amics, per a conèixer millor a altra gent. Totes les preguntes estan en present. Quan ens expressem en present, ens referim a hàbits, rutines o gustos. El present no només serveix per a dir el que fem en este precís instant. Si practiques este vídeo, sentiràs més seguretat quan tingues una conversa en valencià. Guanyar seguretat i confiança és fonamental per a aprendre un idioma. Tu ho aconseguiràs. Comencem. Només escolta i tracta d'imitar-me. Faré una pausa per a que pugues repetir. Les 8 primeres preguntes estan en segona persona. La majoria de preguntes sobre els gustos es dirigeixen a la segona persona, tu. Repetirem cada oració 2 vegades. Només escolta i repeteix. T'agrada estudiar en valencià? T'agrada estudiar en valencià? T'agrada parlar en valencià? T'agrada parlar en valencià? T'agrada la sopa? T'agrada la sopa? T'agrada cuinar? T'agrada cuinar? Ara seguirem en segona persona, però expressades en plural. Vos agraden les pel·lícules de por? Vos agraden les pel·lícules de por? Vos agraden les fruites tropicals? Vos agraden les fruites tropicals? Vos agraden els llibres històrics? Vos agraden els llibres històrics? Vos agraden els sudokus? Vos agraden els sudokus? Perfecte! No oblides repetir en veu alta. Si ho fas només en la ment, no aprens ni la meitat. Necessites exercitar els músculs de la boca. Necessites escoltar-te. Necessites imitar-me. Fort, sense por. Ara amb l'estructura llarga i amb diferents pronoms i persones. A tu t'agrada viatjar en tren? A tu t'agrada viatjar en tren?
A ell li agrada jugar a jocs de taula? A ell li agrada jugar a jocs de taula? A ella li agrada vindre cada setmana? A ella li agrada vindre cada setmana? A vosaltres vos agrada nadar? A vosaltres vos agrada nadar? A vosaltres vos agraden els xurros? A vosaltres vos agraden els xurros? A tu t'agrada escoltar música amb auriculars? A tu t'agrada escoltar música amb auriculars? A tu t'agrada veure la tele amb subtítols? A tu t'agrada veure la tele amb subtítols? A ells els agrada jugar a bàsquet? A ells els agrada jugar a bàsquet? A elles els agrada pujar muntanyes? A elles els agrada pujar muntanyes? A qui li agrada llegir abans de dormir? A qui li agrada llegir abans de dormir? A vosaltres vos agrada aprendre valencià? A vosaltres vos agrada aprendre valencià? A vosaltres vos agrada parlar valencià? A vosaltres vos agrada parlar valencià? Escolta, repetix, escolta, imita, gaudeix i aprèn. Repeteix estos vídeos diverses vegades per setmana per a aconseguir més progrés. Ens veiem en el pròxim vídeo.